En Martí és de Mollet, però fa 2 anys que viu i treballa a Londres com a programador en una agència de publicitat. Participa activament de la vida política catalana, però en aquesta ocasió no votarà per les eleccions municipals del proper 24 de maig. Jo el que volia fer era registrar-me i poder votar per correu, bàsicament. Vaig llegir una notícia que deia que el govern, així com d'amagatotis, havien fet un canvi que si no t'havies registrat el 2014 ja no et servia per les votacions del 2015, diguéssim. El procediment per poder votar des de l'estranger és complex i sovint abunden les informacions contradictòries. Els residents temporalment a l'estranger han de registrar-se al consolat com a no residents, omplir la sol·licitud de vot i esperar a rebre la documentació corresponent per poder exercir el seu dret. Un cop rebuda aquesta documentació i degudament complimentada, es pot enviar per correu certificat a la mesa electoral corresponent fins al 20 de maig. Tot plegat un procés farragós que implica sovint perdre moltes hores i dificulta en última instància la participació. Això bàsicament el que fa és incrementar la dificultat per votar. De fet, totes les marees aquestes que hi van haver-hi, va haver-hi també la marea granate de nacions de l'estat espanyol que viuen a l'estranger que van fer molta campanya contra això perquè al cap i a la fi, quan fiques més traves administratives, el que fas és dificultar el vot. En Jaume és de Parets i actualment doctorant a l'Escola d'Administració i Negocis de la Universitat Queen Mary de Londres. Tot i conèixer el procés que permet el vot exterior, aquest any no podrà fer-ho perquè la seva sol·licitud està fora de termini. Des de la delegació del govern al Regne Unit es recomana registrar-se com a resident permanent a l'estranger i votar a les eleccions municipals d'aquí, de Londres, ja que és el context real i de cada dia dels votants. El que està aquí empadronat, aleshores pot votar aquí a l'Ajuntament d'aquí. O sigui, cadascú, diguem-ne, vota a l'Ajuntament on està empadronat, sigui o no d'aquell país. I de mateixa manera que britànics residents a Catalunya poden votar a les municipals. Tant en Martí com en Jaume tenen clar que si volen votar, el més còmode és finalment agafar un avió i dipositar el sobre dins la urna.